Marxa nupcial per a una difunta. Llum de l'invisibilitzador, esborrador de rastres, damunt del circ dels caps d'Europa sense contorns. Audiència, més audiència, més i més audiència. El pallasso que es nega tres cops amb tinta biberrada. Putin, Putin, Putin. El clown que gira per la pista sense somriure blanc de cera, pedala en un tricicle entorn d'un mur caigut, impertèrrit, terrorífic, amb el seu barret cònic i tots els espectadors també amb barrets còmics de mentida i nas vermell de pallassot. La terra deixa de girar. Quan la trapezista aixeca el vol, fa un triple mortal i abans de caure al buit, crida, s'escargamella. Putin és un assassí. Putin és un carnisser. Putin és un racista patològic. Mentre els 27 riuen fort i aplaudeixen amb vandalits de 100 europeus. I ella, amb el mallot i les cames llarguíssimes, segueix volant, va caient per l'infinit forat de la foscor, el cercle d'estrelles. I la pantalla desapareix sota la neu i esclata la veritat com un anunci. Escopiu a la closca pelada dels botxins. La música del circ l'ofeguen serenates militars. La pàtria de Dostoievski es ven l'ànima perquè tortura infants. La Comissió de Drets Humans connecta amb gasoductes la llibertat d'expressió, els centres de filtració, les quatre bales a l'ascensor de casa, les fosses secretes per tot Txetxènia i més m'estimo el silenci. El silenci. El silenci. El silenci. El silenci, el silenci, el silenci monacal, la lectura de la deshonra russa, la carta en blanc, el poema sense versos, la pregària del diari, els ulls closos fos per veure-hi, el silenci que sap el crim i no s'expressa perquè l'horror no pot ser contingut en les paraules que s'han tornat un carnaval. Jo miro el rellotge. No hi ha rellotge. Passa el polit d'Alícia, ens interpel·la. Fem tard! Fem tard! Com si ens cridés pel nom. Però Europa no té hora. Cau en picat. S'estimba en culpa lliure al centre de la pista de l'Urbicidi. A la una, culpa muda. A les dues, Vukovar. A les 3, culpa triple, Sarajevo. A les 4, culpa Grozny. A les 5, s'esfuma Europa. A les 6, ja cremen llibres. A les 7, cremen dones, homes, infants, ancians. A les 8, cremen Anna Cremadent. A les 9, Putin, diu que eres insignificant. A les 10, tots els caps d'Europa caquegen, s'entrebanquen. Europa, calla, morta. I a l'hora 11, tornem a començar a traduir una pàtria. Aquí, a casa teva, en terra veritable, una pàtria on viure amb tu, estimada Anna, amb tu de nou, al punt de mitjà.